acabava el coll, mentre el segon li anava estirant el davantal. I amb una cara de màxima il·lusió me l'acostava. Matralla, em deia. I jo, sense entendre'l, demanava si em deixava tocar-les. Aquests són alguns fragments de Records de 10 dones, el llibre que presentava el col·lectiu Pasta de Full al Teatre Auditori de Cardedeu, al que Art Escena Social hi posava la veu. Amb aquests relats, Pasta de Full guanyava el premi impulsat per l'Arxiu de la Memòria Popular de la Roca del Vallès, Romà Planes. El premi consistia en la publicació de l'obra guanyadora, un recull d'una seixantena de relats curts amb diverses experiències viscudes per les autores, l'Esther, l'Isabel, l'Assumpta, la Maica, la Mercè, la Roser, la Mary P, la Rosa Maria, la Cristina i la Rosa. És un llibre de records, molts records de la infantesa, del món escolar, familiars. Són aquests records que no surten potser les grans memòries, perquè no són de senyors molt importants, senyoros, ara se'n diuen, sinó que són les petites anècdotes que conformen el dia a dia i que està demostrat que són molt importants, que també fan història i que són un reflex del moment que vivim. No? També som dones d'edats molt diferents, èpoques molt diferents, però si ho llegeixes una mica seguit, et pots oblidar que les autores són diferents, perquè al final a tots i a totes ens passa el mateix. Aquest és el segon llibre del col·lectiu Pasta de Full, un col·lectiu que es va crear fa 25 anys i que es troben cada 15 dies per escriure. L'any 2018 van publicar els microcontes Anades d'Olla, que els alumnes del Batxillerat Artístic de l'Institut Baix Montseny de Sant Celoni han dibuixat i exposat al Teatre Auditori i que es pot visitar fins al 7 de maig, una hora abans de l'inici de la funció.